Ei, nois! Què és allò? És una botifarra amb seques? És un pa amb tomàquet? És una colla sardanista? No, és el Supercat! El guardià del procés. Supercat, el guardià del procés. Supercat, ja no cal patir més. Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà. Això no arriba per enlloc. Què tal? Molt bones, Patriots. Soc en Supercat. Bé, sóc el guardià del procés. Això què vol dir? Que sóc l'encarregat de que tot vagi bé. A partir d'ara, catalans, no patiu, perquè gràcies a mi el procés català culminarà amb èxit. Concretament, estaré fins al 27 de setembre, cada setmana, protegint el procés. Tinc totes les eines perquè això surti bé. La meva capa protectora, l'estelada. Aquests fantàstics guants amb superpoders que us explicaré al llarg d'aquestes setmanes. Tinc la botifarra catalana. I no podem oblidar les meves superespardenyes catalanes. Avui parlarem sobre la unitat. Unitat! Ara mateix s'està plantejant una llista única i no hi ha manera. Gràcies a mi aconseguirem aquesta unitat tan buscada. Com ho farem? Amb una llista sense partits. Així segur que no ens barallem. No posarem cap sigla de cap partit. Com? Què em diuen? Bé, no, sense partits no, perdó. Sense polítics. Farem una llista sense polítics. Ni en actiu, ni desactiu, ni res. Com? Ah, no, que ha de ser una llista de la societat civil, sense partits i sense polítics. És a dir, només amb persones... Com? Ah, que per persones tampoc. El burro català és un burro que és molt nostrat. Ah, sense animals, tampoc. Això és una merda. Sense animals ho farem amb plantes. Una planta ben nostrada, una planta nostra. Sense plantes tampoc. Doncs ho farem amb... unitat, Això sí, unitat. Això no pot faltar. Ni animals, ni persones, ni partits. El que farem serà posar de número 1 un minipimer, que s'ha fet independentista. Abans no ho era. Va començar fent gaspatxos i ara fa all i oli. Què passa? Que s'estan barallant amb el rentaplats per ser el número 1. Doncs és igual, que vagi el rentaplats, no? Que té un compte a Suïssa. Home, va, deixem-ho estar. Unitat! No passa res, aconseguirem la unitat. No sé com, els catalans som així, una mica complicadots, oi? En el següent capítol intentarem tornar a triomfar. Patriots, recordeu, els petits canvis són una merda. Nosaltres volem el gran canvi, el gran canvi. De fet, voleu veure una cosa gran? Mireu! Supercat, el guardià del procés. A la independència ens portarà.